La més coneguda figura del bandolerisme català fou don Joan de Serrallonga, Joan Sala, vingut al món l'any 1593 a la pagesia de la Sala de Viladrau. Fou agossarat i tindre sort, i com tots els que llançaven a la muntanya, s'afilià a una de les parcialitats existents. Escollí la lludriguera en unes coves obertes en l'indret més aspre i ferèstec de les Guilleries. Contrada, on comptava amb la lleialtat de tots els pobles. El seu camp d'acció s'estenia fins a Vic, Olot i Girona. Quan les circumstàncies ho demanaven, s'aparellava amb els altres partides. L'assalt a l'Hostal de Rupí, març de 1630, va fer-lo junt als bandolers de Pau Vilas de Galifa, que també actuava al Vallès. Una vegada, trobant-se al coll de Montcada amb els Margarit, va passar un carruatge en el qual viatjaven la comtessa i l'abat d'Erill. Serrallonga va parar-los, conversar cortésment amb ells per la portella del cotxe i després els acompanyà obsequiós un bon tros de camí. Quan la comtessa ho explicava, donava molt a dir a favor del bandoler. Don Joan de Serrallonga, on es fa saber quan el bandoler i la seva companya anaren a dinar a un hostal que abans havien robat i com no volgué pagar la despesa feta.